Això és l'Escaquiman. Sí, sí. A tu, Jordi, el que t'amoïna més, però no és el lèxic, no? Crec que són les estructures, diguéssim, per tu és molt més preocupant, doncs, que algú digui havia una vegada o que no pas una paraula de lèxic, no? El tema estructural de la llengua, no? Que això sí que és més fumut, no? En totes les llengües hi ha qüestions nuclears i qüestions perifèriques, no? Les perifèriques són molt fàcils de canviar. Abans he posat l'exemple de bocadillo. De cop i volta, qui diu bocadillo avui? Ningú, no sé. Bocata, algú... Sí, ara després va revifar això del bocata, però hi va haver uns anys que això del bocata no s'havia inventat i la gent, quan parlava català, deia entrepà. Però és que abans es deia tun, que ara tothom diu tonyina. Es deia peluqueria, que ara es diu perruqueria. La gent tenien fills i els posaven Carlos i Fernando. La cera. La cera en comptes de la vorera, etc. És a dir, tot això és lèxic. I tot això es va polir. Tot no. Ens ha quedat el bueno i el vale, etc. Però... Et preocupen els buenos i els vales? No gaire, no? És a dir, no em preocupa tant com la part nuclear perquè és fàcil de polir. Jo crec que si tinguéssim prou autoestima no diríem bueno i vale, però això em preocupa poc. En canvi, la part nuclear sí. Però de la part nuclear també vam esmenar coses. Hi havia una estructura molt fixada que era tenir que fer una cosa. Durant molts anys, això la gent ho deia bé. Ens corregíem. Deies tenir que i deia no, s'ha de dir haver de... I ningú no s'ofenia. Però ens corregíem, no havíem de ser filòlegs per corregir-nos. És que la gent ho sabia, hi havia mentalitat de corregir-se i de parlar bé i no passava res. Ara corregir és una cosa molt mal vista i incòmoda i no sé què. Bé, d'això jo crec que si es fa bé no ha de ser, és un ajut, diguéssim, no? El problema és que hi ha molts estrangers que quan comencen a parlar, home, no volen que els interrompis constantment, però que si els ajudes bé, ho agraeixen. Bé, doncs això també existia aquesta interferència sintàctica i també d'alguna manera la vam esmenar. Però els darrers anys hi ha hagut un fenomen que és que la interferència ha anat entrant tant en el lèxic com en l'estructura. I l'estructura és la sintaxi, per exemple, els pronoms febles. Avui dia vas a un supermercat i et diuen bossa vols, i bossa vols, potser el meu avi no ho hauria entès, no? Si no li deien de bossa en voleu alguna, o en voleu cap, de bossa, etc. Segur que no m'hauria dit, no sé què em dius. I falta el pronom, està claríssim. I després la fonètica. La fonètica, quanta gent jove i no tan jove no sap fer la L palatal, no sap dir callús, diu callús, no? O no sap dir lluna, diu lluna. N'hi ha moltíssima. I és obertes i és tancades, os obertes i estancades, vocals neutres, mal fetes. La L és un fenomen que molt imperceptible, però cada vegada hi ha més gent que en comptes de dir final, diu final, fa aquesta L que es fa en francès i en castellà, i això és molt difícil de percebre, però si t'hi fixes, sobretot en les que són al final de paraula, es veuen molt. Tot això és més difícil de corregir, no hi ha res insalvable, és més difícil de corregir i per tant és més fumut quan s'ha ficat el castellà en el nucli. I què en creus de la llengua central estàndard del català envers els dialectes del català? Creus que també hi ha una diglòssia? No, una diglòssia. Hi ha un maltractament cap a... Sí, hi ha un menysteniment per les variants dialectals, que al llibre em poso un exemple, que és aquell de l'enguany, que ja hem dit abans. Enguany no es diu, per exemple, a Callús no es diu, a Barcelona no es diu, no sé, s'havia dit, suposo, però no es diu. Però és que es diu al Camp de Tarragona, que no és ni el català occidental, encara és català oriental, i a tot el País Valencià.
la paraula cercar, que molts consideren un cultisme, A Mallorca, a Menorca. jo dic que no pot ser cultisme si encara hi ha una part del país que la diu i que és ben viva. I no tan sols això, sinó que a Mallorca, si tu dius buscar, pensen que parles malament, perquè, de fet, és un castellanisme que va entrar fa molts segles, però que encara no, allà no ha estat, no ha arrelat, no? O el verb eixir valencià, que diem que és només valencià, però no és veritat, perquè aquí el meu pare encara parlava del sol ixent, o parlava de l'eixida, tothom parla de l'eixida, és el pati que tens al darrere de casa, per què? Perquè és on eixies, reeixir, sobreeixir, una olla quan surt l'aigua per sobreix, no? Doncs, per tant, no podem condemnar aquestes paraules. Exactament.